Felip V va cremar la ciutat de Xàtiva el 1707. La resposta dels seus habitants va ser penjar el seu retrat cap per avall. Durant la Guerra de Successió, les tropes borbòniques van incendiar gran part de la ciutat, com a càstig per la seva resistència. I per humiliar-la encara més, van rebatejar la ciutat com a Sant Felipe, per esborrar fins el nom en la memòria. Al Museu Municipal de Xàtiva, el retrat de Felip V encara penja cap per avall avui. Un gest de memòria que dura 3 segles. El mateix rei que el 1716 va eliminar les institucions catalanes amb el decret de nova planta. Xàtiva no era un cas aïllat.